Bueno, estem aquí a punt de fer un safari amb uns elefants preciosos. Hem ja acabat de caminar, hem estat 2 dies caminant, hem dormit amb al campament de les... What are you talking? Hey, yes. What do you think about this? She's my friend. She's my friend from Taiwan. From Taiwan. Okay. Taipei. From Taipei. Okay. Gracias. Gracias de nada. I'm from in China's language. Xinbaya. Xinbaya. I'm from Xinbaya is Spain. I'm from Spain. Spain. Xinbaya. Same. Okay. Very good Chinese writing. Okay, thank you very much. If you want my Chinese teacher, for me it's okay. Okay, no problem. Okay, no problem too. Hello. Hello. It's very beautiful the elephant. Hi. The elephant ate. Yeah, elephant ate. Okay. Doncs estem molt contents, no? Ha estat molt autèntic, jo pensava que seria més turístic, però no, ha estat bastant guapa l'experiència aquesta d'estar a la selva, dormint a la selva i, bueno, fent foc per cuinar, sense electricitat, una cosa més o menys el que buscàvem. Però, bueno, estem a punt d'agafar els elefants i, bueno, a veure com va l'experiència, que macos que són. Oh, hello! It's very nice. Yeah. Goodbye.